Continuem parlant d'handbol, parlem ara de la divisió de plata femenina i de la Benubo, Balomano La Roca, que es va imposar per 25 a 23 a l'handbol Sant Vicenç Barmicassa, un dels equips líders, un dels equips punters d'aquesta divisió de plata femenina. Les Roqueroles van haver de lluitar de valent perquè a la primera meitat el conjunt de Sant Vicenç dels Horts va aconseguir agafar una diferència d'entre 2 i 3 gols, que al descans les Roqueroles van capgirar 14-12 a la mitja part. A la represa, les de Ramon Plans i Pedro Jiménez van portar la batuta en el marcador i no van deixar que el Sant Vicenç acabés sorprenent-les, fent-se amb 2 punts vitals que les mantenen a la part baixa, però les allunyen ni que sigui una miqueta de la zona de descens, tot i que en aquests moments només un punt separa a la Benubo Balomano La Roca del Leganés, que és el primer equip en zona de descens. La propera jornada, les Roqueroles visitaran la pista d'un altre dels equips grans d'aquesta divisió de plata, l'handbol Sant Quirze, que a dia d'avui es troba situat a la 5a posició de la taula amb 29 punts. Gran debut el que està protagonitzant la parella d'entrenadors que s'ha fet càrrec de la Benubo Balomano La Roca, el Ramon Plans i el Pedro Jiménez.